Amb aquesta pluja de confeti es donava per acabat l'acte central del 150 aniversari del Port de Tarragona. Més de 800 persones es van reunir al refugi 1 del Moll de Costa per commemorar una de les fites més importants de l'ens portuari. Entre elles, entitats, veïns, autoritats i treballadors que han fet del Port de Tarragona un dels motors econòmics més importants del país. Per aquest motiu, tots ells van rebre un reconeixement acompanyats de diverses i emotives peces audiovisuals. Junts, cadascú de nosaltres, avui som aquí en testimoniatge de milers i milers de persones, de generacions i generacions, de treballadors, empresaris, tècnics i ciutadans que durant segles han compartit patiments i alegries al voltant d'aquesta infraestructura. El port no ha volgut viure mai d'esquena a la ciutat. La bona entesa i la col·laboració amb l'Ajuntament ha generat actuacions en el camp urbanístic, social i cultural que han beneficiat a tothom. El Port de Tarragona ha sabut convertir-se en una palanca de creixement regional i és avui un gran actiu per a les empreses, un actiu que no figura en els seus balanços, un actiu que es revaloritza guanyant en eficiència i avançant-se al futur. La projecció d'un vídeo de grans dimensions va acabar de ficar la cirereta a un acte en què el Port de Tarragona va treure pit per reivindicar els més de 2.000 anys d'història. A través d'una pel·lícula d'animació basada en els dibuixos de Joan Carles Blanc, es van repassar les fites més importants que ha viscut no només l'ens portuari, sinó la ciutat de Tarragona i el conjunt de la demarcació.